Electrohiper Europa, tu tienda de electrodomésticos. Precios bajos siempre. Contamos con 9 tiendas con superficies de más de 1000 metros cuadrados cada una y más de 45 años de experiencia dedicados al servicio y atención al cliente. Transporte e instalación gratuitos. Electrohiper Europa, calidad y servicio al mejor precio. Hola, què tal? Com estan? Benvingudes i benvinguts una setmana més a La Banqueta. Avui venim amb un programa completíssim amb tota l'actualitat esportiva a la nostra comarca, on destaca la victòria del Madera Sorli Benicarló en el primer partit del play-off d'ascens al Leport, i també destaquem el títol de Lliga aconseguit pel juvenil A femení del Benicarló Base Futbol. De tot això i més parlarem com sempre. Tot seguit repassem tots els continguts del programa d'avui. Arribem al programa número 33 de la temporada i avui, al no tindre futbol sala de primera divisió, començarem amb les imatges de la victòria del Madera Sorli Benicarló per un punt contra el Sornoja en el partit d'anada de la primera eliminatòria del play-off d'ascens a la Lliga Leport. En futbol, en primer lloc, repassarem la important victòria del Club Deportivo Benicarló a la primera valenciana contra el Sant Pedro per 4-1 en la seva lluita per la permanència. També en futbol veurem la victòria i les celebracions del juvenil A femení del Benicarló Base Futbol després de proclamar-se campió de Lliga de la seva categoria este dissabte al camp municipal Pichi Alonso. També van poder seguir en directe el passat dimarts la victòria del Vinaròs Futbol Sala de la Lliga Preferent, equip que continua amb opcions d'ascendir a tercera divisió. Per tancar la primera part del programa, vos portarem un breu reportatge de la marxa saludable popular celebrada este diumenge a Vinaròs. I avui, a la segona part de l'entrevista, ens visiten 3 dels atletes màster més destacats de la nostra comarca, 3 atletes que han estat campions d'Espanya, d'Europa i del món en les seues respectives categories. Miguel Ángel Carvajal, Eva Sorli i Gaspar Mateu, no s'ho perden. Obrim el programa d'avui amb el bàsquet de Le Plata i la victòria del Madera Sorli Benicarló per un punt, 65-64, en el partit d'anada de la primera eliminatòria del play-off d'ascens a la Leport. Victòria que permet començar el play-off amb bon peu i recuperar bones sensacions per part de l'equip d'Adri Alonso, que en este partit al primer quart perdia per 12-20, però l'equip benicarlandó va saber reaccionar a partir del segon. A la segona part, cap dels dos equips va aconseguir distanciar-se en el marcador i el resultat final deixa tot per decidir per al partit de tornada d'este proper cap de setmana. En les estadístiques, el millor dels benicarlandos va ser Santi Paz, 23 punts i 21 de valoració, en el seu millor partit de la temporada. Per la seva part, Anthony Librolla va sumar 20 punts i 18 de valoració. I ara recordem, este dissabte, dia 20, a les 6:30, el partit de tornada d'esta eliminatòria es disputarà a Morevieta, al País Basc, on esperem que el Benicarló puga aconseguir la seva classificació per a la segona eliminatòria del play-off per primera vegada en la seva història i seguir així amb opcions de lluitar per l'ascens a la Lliga Leport. Des d'ací, molta sort per a l'equip cadufero i tot seguit vos deixem amb unes imatges d'esta victòria del Madera Sorli Benicarló amb un gran ambient al pavelló municipal Benicarlando.
Parlem ara de futbol i repassem, com sempre, tota la jornada del cap de setmana. A la primera valenciana, al grup primer, l'Alcalà va caure golejat per 5-0 contra el Puçol. El Benicarló va sumar la seva tercera victòria consecutiva, 4-1 sobre el Sant Pedro, i s'allunya així del descens. I el Vinaròs també es va retrobar amb la victòria, 2-3 als Ibarsos, després de 4 jornades sense guanyar i, com diem, també aconseguís separar-se de la zona de perill. A la classificació, el Benicarló és ara sèptim, té 7 punts sobre el descens, el Vinaròs ocupa la 9a posició amb 5 punts sobre el descens i l'Alcalà ocupa la 12a posició i té 3 punts sobre la zona de descens. A continuació, les imatges del partit que van poder seguir en directe, este triomf per 4-1 del Benicarló sobre el Sant Pedro, amb 2 gols de Temur, un de Coqui i un de Guillem.
Seguim en futbol, passem a la segona valenciana, el grup primer, jornada negativa per als equips de la comarca. El Xert va caure 5-4 contra el Betxí, el segon classificat. El Peníscola, per la seva part, va perdre 2-3 a casa contra el Rafalafena i derrota també del Traiguera a casa, 1-2 contra el Ripollès. A la classificació, sisena posició per al Traiguera, pràcticament l'equip de Traiguera no juga res en este final de temporada. 12a posició per al Peníscola, que té un partit menys i té 3 punts sobre el descens, i penúltim el Xert, que sí està en descens i que també té un partit menys. Seguim ara repassant resultats en futbol, passem a la categoria tercera valenciana, el grup primer, on destaquem Cinctorrà 2, Sant Mateu 2, Rossell 5, Albocàsser 1, Pobla Tornesa 0, Eture Sant Jordi 4, Vinromà 1, Salsadella 2 i Vilanova 3, Càlits 2. El Canet tenia jornada de descans. A la classificació, amb la derrota del Catí en esta jornada, l'Eture Sant Jordi és el nou líder, per la seva part, quarta posició per al Rossell, sisena per al Salsadella, novena per al Càlits, desena per al Sant Mateu i 13è el Canet. Passem ara a les categories inferiors masculines. A la preferent juvenil, el Benicarló va perdre 3-1 contra el Nou Jove de Castelló, i el Vinaròs va imposar 1-2 al Tavernes. A la classificació, 12a posició per al juvenil A del Benicarló i el juvenil de la Unió Esportiva Vinaròs és ara antepenúltim i es queda a un punt de la permanència. A la primera regional juvenil, al grup primer, el Benicarló B va perdre per golejada contra l'Onda en esta jornada. A la classificació, el segon equip juvenil del Benicarló ocupa la 11a posició. I a la segona regional juvenil, al grup primer, destaquem Vaidalba 5, Peníscola 1, Benicarló C1, Nou Jove Castelló B7, Vinaròs Club de Futbol 2, El Sport 5, Orpesa 1, Alcalà 1 i Sant Mateu 3, Borriol 2. A la classificació continua com a millor classificat dels equips de la comarca el Sant Mateu en quarta posició. I passem ara a les categories femenines en futbol, on portem una de les notícies del cap de setmana. A la Lliga Juvenil Cadet Valenta, segona fase, grup primer A, en el grup Or, el juvenil A del Benicarló s'ha proclamat campió de Lliga a falta d'una jornada després de guanyar este dissabte a l'Onda per 1-0 amb gol d'Emma Borràs, la màxima golejadora de l'equip i d'esta competició. L'equip benicarlando fa així història i és el primer equip femení de la història del club en aconseguir un campionat de Lliga. I en este mateix grup, este diumenge, el Benicarló B va perdre per 2-0 contra el Burriana. La classificació, a falta d'una jornada, el Benicarló, el líder i campió de Lliga, matemàticament, ho fa de forma destacada, té 21 punts, ha guanyat tots els partits, mentre que el Benicarló B ocupa la 5a posició, l'última posició. I abans de les imatges d'aquest triomf del Benicarló A, passem a repassar la resta de categories de futbol femení, les categories Valenta. A la Lliga Infantil, també el grup primer A de la segona fase, el Benicarló va guanyar 0-2 al Onda i també busca ser campió de Lliga. A la classificació, les benicarlandes són líders i tenen un partit menys a falta de 4 jornades. I per últim, a la Lliga Leví de futbol 8 Valenta, també al grup Or de la segona fase de la competició, el Benicarló va caure golejat en esta jornada contra el Vila de Onda i a la classificació les benicarlandes continuen últimes sense puntuar. I ara sí, vos deixem amb el resum de la victòria de l'equip juvenil femení del Benicarló, campió de Lliga per primera vegada en la història després de guanyar per 1-0 a l'Onda. Vos portem les imatges del partit, també les celebracions posteriors a peu de camp i les declaracions que ens van fer l'entrenador de l'equip, Gerardo Fariñas, i la capitana de l'equip, Lara Fernández. Des d'ací, la nostra enhorabona per este campionat.
Molt bé, estem amb Gerardo, l'entrenador del juvenil A femení del Benicarlo Base Fútbol. Primer que res, enhorabona per esta victòria i per este títol de Lliga. Un poc la valoració d'este triomf, quin és? Bueno, pues avui ha costat més del compte perquè estaven supernervioses, sabia el que ens jugàvem i era avui el dia. Molt contents i de veres. Per això hem treballat tot l'any. I bueno, Gerardo, este resultat és una prova de com ha crescut este projecte des que el vau iniciar. Qui ho anava a dir, campeones de Lliga? Sí, la veritat és que sí. A priori, però que teníem aquí, creiem que podem fer una molt bona temporada, però al final s'han complit les expectatives. De moment estem invictos en aquesta segona ronda de fase oro. La setmana passada anàvem a 0-6, 0-4 a Burriana. Avui no ha sigut un partit massa brillant, un poquet engarrotades, però sabien el que ens jugàvem, però molt bé. Gràcies a tots, a vosaltres sobretot, perquè sense vosaltres, com sempre dic, no tenim publicitat. Moltes gràcies. Enhorabona, gràcies. Gràcies a tots. Ens acompanya Lara Fernández, la capitana d'este juvenil A femení del Benicarlo Base Fútbol. Primer que res, enhorabona per la victòria i per este campionat de Lliga. Un poc quina és la valoració que fas? Suposo que molt contenta, no? Pues molt contenta, la veritat, perquè se nota el treball que han fet durant tota la temporada i pues, se veu reflexat. Avui un partit on segurament se vos han notat un poquet els nervis, no heu sigut capaces de fer el segon i no sé si hi havia també els nervis de si podia arribar el gol de l'empat d'elles. Òbviament sempre estaven nervioses per si a cas, perquè un gol te'l poden remuntar quan siga, però... Però encara així pues, hem aguantat la forma i no ens han rendit ni han baixat el nivell i sempre hem estat intentant buscar el segon gol. Molt bé, enhorabona, disfrutar-ho. Moltes gràcies. Deixem el futbol i passem ara al bàsquet autonòmic. En una setmana, habitualment després del futbol passem al vòlei, però esta setmana, recordem, ja no hem tingut competicions de vòlei per part dels equips sèniors del Club Voleibol Vinaròs. Com diem, parlem de bàsquet, comencem amb la primera divisió masculina valenciana, el grup A, on el Peníscola Faxa va perdre en esta jornada 58-71 contra el Torrent B. És la segona derrota seguida del Peníscola, que la classificació és ara sèptim i a falta de 2 jornades ha de mantindre aquesta posició, ha de quedar entre els 8 primers si vol disputar el play-off d'ascens a la Lliga EVA. La propera jornada serà este dissabte i de nou a casa a les 7:30 contra el Manises, que a la classificació ocupa la quarta posició. Repassem la resta de la jornada en bàsquet de la resta dels equips de la comarca, ja arribant al final de la temporada. A la competició sènior masculí autonòmic, el Gilcomes Vinaròs va superar 91-61 a l'Amics Castelló C. És la tercera victòria seguida del Vinaròs, que la classificació és 6è, 13 victòries i 11 derrotes. A la categoria preferent, grup A, el Benicarlo B ha disputat doble partit este cap de setmana i doble victòria. El dissabte, en partit de la jornada 13, 86-67 a casa contra el segon equip del Vetera, i este diumenge, en el partit corresponent a esta jornada, victòria 76-48 contra el segon equip del Puerto Sagunto.
A la classificació el Benicarló B és tercer, té un partit menys i per aconseguir l'ascens en este final de Lliga ha de quedar en segona posició. I atenció perquè este dissabte s'enfronten els del Benicarló B contra l'equip que ara ocupa la segona posició, l'Escuela Espías, així que serà un duel directe per aconseguir aquesta segona posició i seguir lluitant per l'ascens de categoria. Seguim amb bàsquet. A la primera zonal masculina, el grup A, el Peníscola B va perdre 65-33 a la pista del Massamagrell i a la classificació, a falta de 2 jornades, el Peníscola B està en llocs de descens, és 11 i està a un partit de la permanència. I per últim, en bàsquet destaquem que a la competició femenina el Benicarló ja va acabar la temporada el cap de setmana anterior, va acabar la Lliga en setena posició fora de la zona de classificació per al play-off de final de temporada, per al play-off d'ascens. Parlem ara d'handbol, on tornava la competició després d'una aturada de 2 setmanes. Comencem a repassar resultats amb la primera autonòmica masculina, el grup Nord A, on tenim doble victòria els equips de la comarca. El Madera Sorli i Benicarló es va retrobar amb el triomf, 33-23 contra el Nules, i el Tudor Bars Vinaròs va sumar la seva tercera victòria seguida, 25-23 contra l'Alcàsser B. A la classificació el Vinaròs ocupa la 6a posició, el Benicarló està a la 8a i els dos equips s'enfrontaran este proper cap de setmana, en horari encara per confirmar. Com diem, tindrem el derbi entre els dos equips de la comarca d'handbol d'esta categoria. I d'altre costat, en handbol, a la competició femenina, el Baix Maestrat tenia este cap de setmana jornada de descans, així que este cap de setmana que ve tornarà l'equip comarcal a la competició. Passem ara al futbol sala autonòmic, a la Lliga Preferent, al grup de Castelló, on el Vinaròs ha disputat doble jornada esta darrera setmana, doble partit, i ha aconseguit sumar 2 victòries molt importants en la seva lluita per l'ascens a tercera divisió. El passat dimarts, en el partit de la jornada 21, Vinaròs 8, Alcora B 2, i en el partit d'este cap de setmana, de la jornada d'este cap de setmana, el Vinaròs va imposar 3-6 al Navajas. D'altre costat, l'altre equip de la comarca, el Promesas Benicarló, en esta jornada va perdre 1-7 contra el Vilasport. I a la classificació, a falta de 4 jornades, el Vinaròs és tercer amb 52 punts, està a 2 del segon i a 5 del líder, que té un partit menys, i recordem, us informem, que en esta categoria el primer classificat puja directe a tercera i el segon i el tercer disputen play-off d'ascens. Per la seva part, el Promesas Benicarló és 11. A continuació, vos portem el resum del partit que vam poder seguir en directe el passat dimarts, este Vinaròs Futbol Sala 8, Alcora B Futbol Sala 2. Bueno, el meu nom és Genís Tena, soc tanca del Vinaròs Futbol Sala i no res, anem a fer una valoració del partit. Ha sigut bastant fàcil avui, l'equip està molt bé a casa, fins ara no hem perdut ni un partit i molt contents de l'actuació de tots i a seguir endavant. No res, acabem de fer un partit més, el retrasat de l'antigua jornada, diguéssim, de la passada jornada. Teníem que jugar diumenge, teníem festa i ja l'hem jugat avui. El partit ha sigut bo, hem jugat prou bé i les nostres intencions és
promocionar, tenim opcions encara de quedar segons. Al guanyar aquest partit ens fiquem a 2 punts del segon, que té que jugar contra el primer encara, i el que vos dic, la intenció és promocionar, per almenys fer la promocionar, segon i tercer promocionen, ara estem en situació de promoció, la setmana que juguem en Navajas és un partit molt, molt important, i després ve el Baixala, que necessitem l'ajuda del nostre públic per poder fer un bon partit. I aquests són els quarts, o sigui, si guanyem a Baixala pràcticament tenim ja assegurada la promoció. Més bonic seria quedar segons, i inclús si se pogués, si se donen els resultats, podríem quedar primers també. I arribem ara al final de la primera part del programa, que tancarem amb un petit reportatge de la celebració a Vinaròs este diumenge de la marxa saludable popular que va tindre al voltant d'un miler de participants i que, a banda de la pròpia marxa, tenia tot un seguit d'activitats paral·leles entorn a la Carpa de l'Atlàntic, com ara patinatge, vòlei, handbol o bàsquet.
Ahora es el momento. Instala ya tu aire acondicionado. En Electrohiper Europa te ofrecemos los mejores precios y una gran experiencia en climatización. Te realizamos presupuesto inmediato y gratuito. Compruébalo. Tu aire acondicionado instalado desde 49 euros al mes y sin intereses. Electrohiper Europa. Calidad y servicio al mejor precio. Bé, obrim la segona part del programa d'esta setmana, encetem l'espai de l'entrevista i avui al programa ens visiten tres atletes de categoria màster, tres dels atletes més destacats de la comarca amb grans resultats no sols a nivell espanyol sinó també a nivell internacional, a nivell continental, amb grans resultats en campionats d'Europa i campionats del món. Ens acompanya en primer lloc Miguel Ángel Carvajal i el vam tenir al programa ara fa 2 temporades i avui ens torna a acompanyar. Miguel Ángel, bienvenido. Buenas tardes. I també ens acompanya avui Eva Sorlí i Gaspar Mateu, benvinguts als dos. Els tres heu participat en este Campionat d'Europa Màster 2024 en pista coberta a Torun, a Polonia, els tres amb bons resultats. Empezamos contigo, Miguel Ángel, con esos 3 oros, ¿no? Que, bueno, supongo que una valoración positiva de este campeonato. Sí, bueno,
no se puede pedir más, es decir, el campeonato va a eso, a conseguir la mejor posición y en este caso pues hemos quedado primero en las dos competiciones que son individuales y la de por equipos, porque una de las pruebas es por equipos. Es decir. Bueno, al final no sé si ya estás acostumbrado a ganar, ya no le das mucha importancia o siempre que se consigue la victoria hay que valorarlo y es una alegría. Hombre, siempre se valora, porque hay que estar allí y hacerlo, pero se valora siempre. Muy bien. Eva, en el teu cas, en la prova de Pèrtiga, una tercera posició, no?, en este europeu. Quina valoració fas d'este resultat? És molt contenta, perquè anava prou nerviosa i si estàs nerviós no saps el que te pot eixir, però llavors vaig bé. Com va ser un poc el procés de la prova? No sé si va ser algo que t'esperaves o com va ser en general? Anava en la tercera millor marca, però claro, quan arribes allí no saps com te pot eixir, estàs pendent d'unes perxes que a més les alquiles allí perquè per motius logístics no t'endús les perxes hasta, en este cas, a Polònia. Llavors tens que les alquiles allí i tens que usar unes perxes que no has tocat. Llavors és un altre hàndicap el saber si t'aniran bé, no t'aniran bé, i després l'estrès de lo que és la competició, llavors ho sumes les dues coses, llavors sí, contenta. Bueno, la Pèrtiga és una modalitat on heu d'anar fent els saltos, no? Sí. N'hi ha que anar superant unes marques. No sé com va ser la prova en si te vas quedar molt prop de la medalla de plata, de la medalla d'or, o com va ser? A veure, la perxa és un procés d'un poc de coordinació i velocitat i coordinació i després molta tècnica. A mi me falta encara tècnica, però en el que jo estava bé. Jo tinc una marca de 2,70, vaig fer 2,60, o sigui, ja podia estar contenta el fet de que, és el que te dic, les perxes no són teues i el que són les que van fer segona i tercera són gent que a nivell absolut, és a dir, quan eren joves era gent que sí estava competint en perxa, jo antes no feia perxa i per exemple la que va guanyar sent més jove tenia 4,20 metres, vull dir que de fet va fer aquest dia rècord del món, va fer 3,45, vull dir que estem parlant de marques bones, amb la qual cosa arribar ahir és complicat. Ja és tot un èxit, no?, el resultat que vas obtindre. I Gaspar, en el teu cas, me comentaves abans de començar, quarta posició en la prova de pentatlon. Sí. Com ho valores, este resultat? Com va estar este campionat d'Europa per a tu? Realment estic molt content, perquè anava amb un objectiu en quant a marques, perquè el pentatlon se composa, per qui no ho sap, de 5 proves, entre les que trobem les tanques curtes, de 60 tanques en aquest cas. Tenim després la longitud, el llançament de pes, l'alçada, que és una prova que tinc que millorar molt, de fet, i finalment el 1000. El pentatlon, jo era pertiguista, el que per qüestions físiques, en pescar l'any passat a l'europeu me vaig fastidiar l'ombro i estic pendent a veure si m'opero o no m'opero, i tinc la perxa una mica arrinconada a un cantó de la pista, per dir-ho així. I tenia un objectiu en quant a puntuació, perquè sumes una sèrie de punts en el pentatlon i el que més punts suma és el que guanya i així va la classificació. Venia ja del Campionat d'Espanya d'haver fet marca en quant a puntuació, que estava molt content, i sabia que podia, en aquest cas, podia superar la barrera per dir-ho així dels 3.400 punts. I era el meu objectiu. I de fet vaig fer 3.432 punts. Jo vaig fer el que tocava, m'han sortit totes les proves bastant bé, per dir molt bé, i després vaig quedar quart a 58 punts del tercer. Clar, és que m'ha passat una mica com a Eva, que és que van guanyar, són gent que estava acostumats a pujar al pòdium. Per mi el pentatlon és una cosa que sí que fa anys que estic practicant des que vaig tindre ja una lesió d'ombro, però clar, són gent que ja està acostumada a pujar pòdiums en internacionals. Jo content, i a més vaig acabar fent el 1000 guanyant la prova dins del pentatlon i em va quedar la sensació bona
però bueno, ahir dir, ostres, per 58 punts, a millor hagués saltat algo més en longitud, però bueno, això mai se sap perquè és una prova que comences en aquest cas a les, no me recordo, Miguel Ángel fent memòria, que eren les a las 8:30, 8:30 la primera quan prueba. arrencava la primera prova, ja estava Del després matí. de 3:05 i pico del matí i finalitzava al migdia. I clar, durant la competició poden passar moltes coses que poden variar el resultat d'un pentatló. I bueno, un quart lloc està, jo crec que per mi personalment tinc que estar content, no puc dir una altra cosa. És la medalla de xocolata, no? La quarta posició. Sí, a tots els que competim ara donem com una medalleta de record a tots els que van a la competició, i jo me l'agafo que aquella és la meva medalla de xocolata, per dir-ho així, per tindre una idea. Però sí, bueno, és el que hi ha i ja està. I com va ser el moment de creuar la línia d'arribada en aquesta prova que mos dies del 1000, de guanyar, i suposo que està pendent de veure què havien fet els altres i fent càlculs, o com va ser? Sí, perquè anava quint, havíem acabat l'altura i anava quint. Portava un company anglès que anava quart i després estaven els tres primers. Sabia que els dos primers era quasi inalcançable perquè en quant a diferència, en quant a segons, fer-ho molt millor que ells era molt complicat i sabia que tenia que córrer uns 5-6 segons més ràpid que l'inglès per almenys pujar al quart lloc. I el tercer ja se m'anava, no sé, en 15 segons i tampoc el veia molt viable. En principi un company d'espanyol volia fer com de llebre, perquè era justament la seva prova bona. El que passa que justament el pobre s'havia fet un esguins feia pocs dies i no va aguantar una volta i mitja. I clar, jo ahir vaig tindre que adelantar-lo i anar corrent el que jo podia durant 3 voltes més. I vaig anar davant. La sensació d'estar davant, jo no estic acostumat. I encara menys en una prova de córrer. Miguel Ángel fent marxa està acostumat a anar primer. I a mi se me feia molt raro córrer més que els altres. Bueno, raro, però bueno, me va agradar en aquest sentit. Vaig estar content, vaig arribar content i vaig baixar el que seria va ser marca personal en quant per coeficients, mirant després els coeficients, en quant a la marca per edat, era marca personal i molt content. I sí que és veritat que vaig mirar cap atràs i vaig veure que a l'inglès l'havia tret bastant i dic, segur que soc quart. El que passa que no sabia els segons que hi havia en aquest cas era el dels Països Baixos, que és el que va quedar tercer. I bueno, si a més de fer 3-7 que vaig fer, hagués fet 3-2 o 3-3, no me'n recordo, doncs hagués quedat tercer. Estos 4-5 segons que ballaven allí, doncs haguessin... Però bueno, no tampoc a la següent. Al final també, com dius, és una forma d'agafar experiència per a la següent, no? I com m'expliqueu abans, al final teniu un calendari on teniu properes oportunitats d'aconseguir-ho, no? Enguany, en 2023, teniu, no recordo quin campionat m'heu dit que teniu... Perdó, el 24 que estem enguany, teniu una altra prova destacada en el calendari enguany, no? Sí, el Mundial al aire libre. I, bueno, suposo que estareu els tres o com funciona un poc el sistema de clasificació. Yo no, yo posiblemente no. Nosotros ya tenemos los vuelos de avión, quiero decir que ya estamos, se supone que sí que estamos. Perquè com funciona el sistema de clasificació per a un mundial i per a un europeu, en el vostre cas? No hay, quiero decir, la participación es libre. Sí que te piden que hayas por lo menos competido, porque al país, a la federación le piden acreditar que tú tienes resultados, pero no te exigen una marca mínima. Vale, muy bien. Por eso digo que la participación es, si te la puedes pagar, claro. Es libre. Els nacionals, sí, els nacionals demanen... És curiós perquè els campionats d'Espanya sí que demanen una sèrie de mínimes per poder participar i de fet ha passat que hi ha gent que participa i perquè no arriba a la marca no li donen la... No pots competir, no pots competir. Si no arribes a una marca mínima... No, per la medalla. Ai, bueno, per la medalla també, sí. Sí, t'exigeixen, a nivell nacional t'exigeixen, és que és més complicat en aquest sentit, a l'hora de participar i
y es internacional. Es que el enfoque es distinto. A nivel mundial, digamos, es libre y el campeonato dura, el de aire libre, por ejemplo, que vamos a hacer, son 15 días. Entonces tienen tiempo para hacerlo y los que van pues también ya se amoldan a ese horario. Pero piensa que un campeonato de España se hace en un fin de semana. Y llegó un momento en que a lo mejor participaban 1.500 personas. Y una manera de limitarlo fue poner unas mínimas y muy exigentes y después repescar gente para que no se dilatara el campeonato, porque si no, no da tiempo material a hacer todas las pruebas. Claro, claro. Bueno, aparte, hablando de un poco de vuestros resultados, dels vostres resultats en este any 2024, a banda d'estos bons resultats en europeu, també havíeu participat ara fa unes setmanes en Campionat d'Espanya, no? Sí. També amb bons resultats, que mos podeu dir? Bueno, en tu caso, Miguel Ángel, pudiste sumar alguna medalla de oro también, ¿no? Sí, volví a ganar en la competición y el Campeonato de España es, digamos, la preparatoria de la prueba internacional, que en este caso era en pista cubierta. Y es un poco el baremo para ver si vas bien o no vas bien. Y se veia que iba bé. Molt bé. En el teu cas, Eva, el Campionat d'Espanya com et va sortir? Me vaig bé. Vaig fer segona. Tinc una contrincant catalana que també està molt, molt bé. I bé, és que a més d'anar a competir anem i fem un poc de turisme, llavors s'ha d'aprofitar. El que sí era Sant Sebastián i la veritat és que és una ciutat preciosa. I en el teu cas, Gaspar? Bueno, vaig quedar segon en el pentalon i bueno, vaig fer en el club, en el d'Aguaco, que és el club que participem a nivell de clubs i individual, 4x200 i van guanyar la prova i van fer el rècord dels campionats, els companys. Al final, bueno, parlant un poc en general d'aquestes categories màster, per a que la gent que potser ens està veient des de casa i desconeix un poquet el sistema, ja que dic que eres a partir dels 35 anys, no? Els atletes que formeu part de les categories màster, i un poc que aquestes categories s'enquadren cada 5 anys. Cada 5 anys. I bueno, m'explicàveu que en algunes proves, en algunes modalitats, competiu tots a la vegada. Per exemple, en les de marxa me comentàveu, en altres sí que competiu amb els de la vostra edat en aquest moment, no? En funció de la gent que n'hi ha inscrita, si poden acoplar o ajuntar un parell de categories, les ajunten, i quan són fora de pista sí que és veritat que potser poden ajuntar més categories, que és en el cas d'ell quan són proves de ruta. Molt bé. Bueno, i en el passat any 2023, que és el que se m'ha escapat abans, també vam tindre bons resultats, va haver un europeu a l'aire lliure, no? Sí. Miguel Ángel, lo tengo aquí anotado, 3 oros absolutos, y en la publicación de Eva ponía que en la prueba de 20 fuiste campeón absoluto contra gente de edades inferiores, ¿no? Bueno, sí, desde los 35 a los 60 años competíamos juntos, era lo que comentabas antes de que se juntaban categorías, y ahí gané la prueba, gané, digamos, a todos los jóvenes, los del campeonato. Como decía antes, bueno, al final es un poco, eres un rodillo, ¿no? En estos campeonatos no dejas opción a los demás. ¿Cómo es eso? Bueno, porque hay detrás mucha preparación también. Bueno, sí, entrenar bastante, entrenar 6 días a la semana. Y bueno, no sé lo que hará la demás gente tampoco, y ya te digo, eso de ser un rodillo no es saber un poco estar en el momento también, porque hay gente pues que a lo mejor a estos campeonatos tampoco, quiero decir, hay gente máster que tampoco se presenta a estos campeonatos de 40, 45 años. Aquí en Castellón tenemos a uno de la categoría Máster 40 que, por ejemplo, el año pasado hizo récord de Europa de 3.000 metros marcha y no fue al campeonato de Pescara. Entonces, claro, que llegas y dices, has ganado, no es que sea el mejor, pero
Se dan las circunstancias. Se da en ese momento la circunstancia y ya está, no hay que darle mucha importancia tampoco. Tu, Eva, en este campeonato de Europa de Pescara va a ser subcampeona. Sí, va a ser plata, sí. ¿Y qué tal va a estar en este campeonato a Italia? Uf, més contenta. No, bé. Eren rivals que coneixies? Una sí, una inglesa, que és la que ha guanyat també enguany. Llavors, això era... Esa es como yo, pero en la pértiga. Ho guanya tot. És imbatible, no? Sí. I tu, Gaspar, el passat any 2023, què podem destacar de l'any anterior? A Pescara vas guanyar, de perxa. Molt bé. Vas guanyar i provant una alçada més alta, més elevada, quan jo havia guanyat, la lesió. me vaig treure l'ombro. Jo a l'hospital i les meves filles agafant la medalla al pòdium després. Vaja. Així va... La sensació va així, una mica agredolça. Tota una anècdota per a contar, no? Sí, bueno, podré dir que vaig estar visitant un hospital de Pescara aquella vegada, però bueno, en quant a la competició bé, jo volia guanyar i de fet, fins que me vaig fer mal, la sensació era bona en quant a sensacions de saltar i això. Molt bé. I després, bueno, no sé si vam estar també al Mundial en tot l'any passat, els tres també. No sé si... A pista coberta. A pista coberta. També en Polònia va ser. Sí, en la mateixa. En la mateixa pista que enguany, sí. La mateixa, però era Mundial. Venien gent, a part d'Europa, d'altres jocs del món. Sí, on Miguel Ángel també es va poder proclamar campió i de l'any passat també cal destacar el reconeixement que li va fer la federació, a nivell europeu, va rebre el premi a millor marxador, ¿no? Sí. Bueno, ahí sí que cogen de todas las categorías y el título de mejor marchador europeo máster. Lo que que bueno, siempre recibir un reconocimiento así siempre está bien, ¿no? Sí, sí gusta. Sí, eso. es que eso siempre gusta. Muy bien. Bueno, i per deixar un poc de costat a nivell de resultats i de premis esportius, era per conèixer un poc com és el vostre dia a dia com a atletes, un poc la vostra organització. En primer lloc, també m'ho expliqueu abans, formeu part entreneu a Vinaròs, però per a competir és necessari formar part d'un club en aquesta categoria màster, no? Me dieu que formeu part d'un club de València. Eva. Nosaltres dos estem en el Dawaco, que s'ha format enguany, i ell segueix en el Playas de Castelló, i després ens reunim de cara a l'estiu quan fem el que és la Liga, a l'estiu i a l'hivern hi ha dues proves, en la que cada un fa una prova, igual en el grup de xics que en el de xiques. I de fet, fins l'any passat que estàvem en el Playas, eren campeones de España. Los chicos es el Campeonato de España por club. Hay dos divisiones. La división de honor es 8 equipos y segunda división creo que son 16. Sí. Y para acceder a esas pruebas se hace por, se llama un estadillo, que es que tú tienes que poner de cada atleta que tienes las mejores marcas de todas las pruebas. Ahí se saca una puntuación para poder participar en ese campeonato. Para saber si estàs en primera o estàs en segona, i una vegada estàs allí vas competint per mantenir la posició o baixar a segona en aquest cas, i estàvem com a primers. I la vostra relació en este club, diguem que és a nivell federatiu, no? Sí, sempre és federat. No heu de traslladar-vos a València o a Castelló per entrenar, entreneu així a Vinaròs, així a la comarca, se pot dir pel vostre compte, i la relació amb el club és de tipus... És desplaçat a les competicions. Molt bé. I que expliqueu-me com són els vostres entrenaments a dia d'avui. Miguel Ángel, en tu caso, ¿cómo te organizas? Me comentabas antes 6 días a la semana. Entreno ¿Solo? entre semana por la tarde y normalmente pues un par de horas de entrenamiento y ya está, no hay mucho secreto. ¿Cómo son? O sea, ¿la organización te marca algún entrenador los entrenamientos o es por tu cuenta? Sí, no, tengo un entrenador y bueno, claro, en función de la temporada pues hay más un entrenamiento más de base, más de hacer kilómetros, más de condición física, y cuando se acerca pues ya las competiciones pues es más ya de más series,
menos cantidad y más calidad. ¿Entrenas, a la hora de entrenar haces marcha o también sales a correr? No, yo solo hago marcha. Mm. Si corro tengo problemas de rodillas, los pies y solamente hago marcha. Y luego no hay sesiones de gimnasio, por ejemplo. Sí, también. claro, hay que hacer gimnasio, hay que hacer fuerza, hay que hacer bastante. Y no hacemos todas por las que deberíamos por tiempo y porque físicamente ya no te deja el cuerpo tampoco. Hay que recuperar más cuando eres máster. ¿Son todas las sesiones en pista de atletismo o también se sale por fuera? Bueno, yo también cuando hago kilómetros, a lo mejor hago 15, 20 kilómetros, hago el rodaje por fuera, por el paseo marítimo o por los caminos de aquí de interior. Muy bien. En el teu cas, Eva, com són els entrenaments i com és l'organització per a tu? Jo entreno en la pista perquè sempre usem material i fem tècniques totes en la pista. Tenim allí la colxoneta, les perxes i després usem material com tanques per a fer mobilitats, uns obstaculins, i quasi tot se fa en... quasi tot. Pots sortir algun dia a trotar, a córrer un poc per fora, però normalment sempre són tècniques que estan en pista. Claro. I en el teu cas, quants dies són d'entrenament i quantes hores aproximades? Hores pots ficar les que més o menys vulguis, no és tan seguit com ell, perquè ell, el moment que comença, si té que estar 15 quilòmetres són tots seguits, nosaltres anem canviant, igual estem fent un poc de mobilitat, després anem al fosso, tenim que fer salts, o anem a la colxoneta de la perxa, fas sèries, vull dir que és molt variat, fas peses, fas gimnàs, vas intercalant un poc, però quasi tot s'ha de fer en la pista. I, bueno, esta modalitat de la perxa, vist des de fora, dona la impressió que pot impressionar, no? El fet de saltar tants metres, com se viu un salt des de dins, no sé si hi ha un poc de vèrtic. A veure, jo no feia perxa antes, jo corria. De fet, després vaig començar a fer proves combinades, que m'encantava, però per problemes de genoll vaig tindre que canviar-ho. I aprofitant que els meus fills també fan atletisme i fent perxa, la cosa va estar ahí. I en la liga que estàvem comentant també ens feia falta una saltadora de perxa. Entonces, no sé si pensaven que per genètica podia ser, la qüestió és que li vaig dir a mon fill, dic, si me vas ficar en un plan d'entrenament i me mires, jo ho intento. I llavors ja portem 2 anys en què, no sé per què, m'ix bé i a més m'agrada. I me porta ell i me fica ell l'entrenament i bé, la veritat és que és algo... Tal com ho veus fora ho veus molt fàcil, però és molt complicat. Sí. Molt complicat. I conforme vas avançant i vas veient que progresses, llavors t'agrada més, perquè a més és que enganxa. Qui ho prova li sol agradar i enganxa. Però és complicat, és que tens que coordinar carrera i alhora tens que treure braços per poder clavar en un foradet, després tens que fer força per invertir, per muntar i després no tirar el llistó, és que... I caure dins. Crec que és la modalitat segurament que se pugui considerar més exigent a nivell de completa que és, no? De tants aspectes que ha de tenir en compte. Completa és les proves combinades, perquè ahir fas de tot. Però la perxa és complicat, vull dir, un dia d'entrenament en la colxoneta, al dia següent t'alces i dius, me fa mal tot. Estás cayendo de 3 metros, a lo mejor 20 veces. Sí, poca broma. I Gaspar, en el teu cas, digues que t'autoentrenes, no? Sí. Com t'organitzes, com t'ho gestiones? Tinc molt paregut com a Eva. També toco només pista, no com Miguel Ángel, que surta i fa rodatges ja fora de pista. Un entrenament molt variat també, com el d'Eva, és variat en sentit de multisalts, al fosso, a les grades, multillançaments, treball de velocitat, també dins del gimnàs, evidentment, el treball de força és super important i a nivell tècnic, a part de... no és una prova, en aquest cas en el pentathlon són 5 proves, n'hi ha que entrenar l'estanque, n'hi ha que entrenar l'altura, la longitud
i clar, si t'aventures amb una Decathlon, que és el que hi ha a l'aire lliure, doncs ja afegis la javelina, el disc i la perxa, també està aquí. I a part tens una prova que és de mig fondo, en aquest cas, que és el 1500, que també tens que entrenar, algo de sèries algo més llargues. I en el meu cas, que estic d'entrenador, soc el president del club de Vinaròs, i a part soc entrenador d'un grup d'atletes sub-16 endavant, clar, combino una mica en ells. El pla d'entreno, jo segueixo un poc l'esquema de... Hi ha un entrenador a Castelló, en el Playas, que és Manoli Alonso, molt amiga de l'entrenador de Miguel Ángel, de Pepe Ortuño, que ella me va enviant els entrenos que ella sol ficar als seus atletes, però són atletes d'elit. Estic parlant de gent que va als campionats d'Espanya i guanya. O està anant a Copes d'Europa de combinades, i ahí tindríem a Carmen Ramos o a Claudia Colte, que va ser sisena en el Mundial, absoluta, poca broma. I clar, jo tinc ahí un poc el que fan ells. Una referència. Però evidentment no puc fer això. T'ho adaptes un poquet. Sí, m'adapto un poc a les meves característiques i aleshores clar, treballo i també... Aleshores m'adapto una mica entre el que ella veig, el que ella fica i després combinar els entrenaments en els nois, en aquest cas que entreno jo. I pues això, soc d'entrenar com ella uns 5 dies a la setmana, no 6 és poc, Miguel Ángel no para. Jo quan anem a Polònia, tots els matins nosaltres anem a fer bufet i ja venia de... No, me iba a hacer 10 kilómetros. Ya había entrenado. Ya había feito kilómetros, pues muy bien, ha hecho boca. I això, són 5 dies normalment i sobre les 2 horetes, en aquest cas, no, Eva? També. 2 horetes, jo afegis una mica més, en el cas, per exemple, avui aniré una mica abans, aniré a les 6, perquè vull afegir una mica de tècnica de llançaments, però, 2 horetes i mitja, com a molt. I adaptant-vos també a les vostres obligacions de treball i de família. Sí que m'he après, crec que tots hem après quan a mi m'ha costat més, perquè era una mica més tard, i no he parat, mai he parat de fer atletisme a dir a vegades, avui no entreno. També, en el meu cas a vegades m'ha passat que jo no sé ells, però jo a vegades he dit avui descanso que no, perquè vull... També perquè a vegades va bé, també ja no físicament, sinó psicològicament, no té cap. No, i físicament, perquè no és el mateix. Fas amb jo 2 dies un poc intensos i el tercer dius no me puc manejar i el cos necessita... No, la recuperació no mateixa. Sí. Molt bé. I també a nivell d'organització m'explicàveu que el tema de desplaçaments corre a càrrec vostre, no? Sí. Tant de buscar-vos el desplaçament, l'allotjament, com de la vostra butxaca, menys quan és competició de clubs. De clubs. Sí. Això també hi ha que tindre en compte i el que me dius, Eva, que al final també podeu fer un poc de turisme, ja que esteu. Sí, de fet, el que estem fent és perquè ens agrada. A banda de que siga una forma de desestressar-te i per salut, perquè evidentment tot això és salut. Conforme te fas més gran, és salut. Totalment. Entonces... Nuestras vacaciones son los campeonatos. Eso que dice la gente, ¿dónde iremos este año? Nosotros ya no lo dicen. ¿Dónde iremos? Y ¿y el futuro cómo se presenta? ¿Por muchos años más de atletismo? ¿O en tu caso, Miguel Ángel, cómo lo ves? Bueno, esto... Campeonato a campeonato. Al final es hacer lo que te gusta, es un hobby. Sí, al final acabas que es lo que te gusta, lo que más o menos has hecho siempre, y mientras tengas la motivación, porque ir al campeonato no cuesta, pero el arrancar todos los días, hay días que sí que... No apetece tanto, ¿no? No apetece. Y yo plantearme el ir a los campeonatos sin haber entrenado mucho, pues no. A mí me gusta ir bien preparado. Entrenado. Si no estoy entrenado no le veo aliciente. Claro. Tu, Eva, tens algun repte, algun propòsit de cara al futur, algun objectiu? Ho fas perquè t'agrada i llavors entrenes i a més si vas a campionats, ja siga nacional o internacional, o estàs ben preparat no val la pena. O no, perquè
te pegan un repasón. Entonces, vols anar i a més si vols competir ho fas perquè saps que has anat i has entrenat. Però lo de los objetivos, nosaltres pensa que som des joves. Allí hi ha gent que té hasta carreres o sea, gent de 90 anys, més de 90, està a la categoria de més de 90, i veure gent corrents o saltant en més de 90 anys és impressionant. I de 100, vull dir que més de 100 anys també han competit. Sí, han sortit. Però clar, t'estàs veient i dius, som jovenets, vull dir que mentre el cuerpo aguante, però ja te dic, veure competicions d'aquesta forma és que te fica la pell de gallina, és que és impressionant veure dones en pantalonet curtet i camiseta o inclús en top i braga i te diuen carrera més de 85 anys. Costa de creure. Increïble, sí. O salt d'alçada, els estàs veient, o tanques, és impressionant, és bonico, és molt xulo. I tu, Gaspar, com se presenta el futur? Incierto. Hasta que el cos aguante, no? Sí, i no sé encara, però encara no. És un any de transició i a veure com encara d'aquí endavant, perquè clar, el tema del muscle, encara no sé si quedarme les combinades. La dona diu no t'operes i jo dic que sí, i a vegades dic que no, tampoc, no ho sé. Igual, bueno, me quedo en el pèntal, que també m'ho passo molt bé. A més, és una prova que com diu Eva, és molt completa. Bueno, és divertida també perquè passes moltes hores en la pista i al igual que en la perxa, té una similitud que és que passes moltes hores en la pista amb els companys que estan competint amb tu i fas molt bona amistat. I perquè estàs en ells tot el rato i al final sí que competisses, que som tots com ens agrada competir, però aquest bon ambient que hi ha a la pista durant el transcurs de les proves o de la prova de la pèrtida, que pot durar 2 hores perfectament, a mi m'agrada molt també. I companyerisme. Sí, companyerisme sí, perquè ja no és gent en el Camp d'Espanya que són gent de tota Espanya, sinó que vas en aquest cas a Polònia, a l'europeu i clar, ja fas amistat. En el meu cas, que soc nou, però així en el pentaló, començo a fer amistats amb gent d'inglesos, holandesos. Damunt practiques una mica d'idioma perquè, clar, l'inglès que... És imprescindible. Que diu, mira, també va bé, faig turisme i damunt practico l'inglès i faig amics. I vull dir que al final la competició és l'important, però tot el que rodeja la competició en si, l'amistat, fora de pista. Jo, per exemple, vaig estar quan Miguel Ángel, perquè anem tots junts i moltes vegades, si podem, ens veiem com competim i això. I jo, per exemple, jo m'emocionava en Miguel Ángel quan arribava i la resta de gent que estava fora o els que anaven detrás d'ell d'altres països van i el feliciten i que l'ambient que ja no és el que havia abans de la meta, sinó un cop que passa la meta és una altra cosa. I després vam anar uns companys també d'espanyols a tots a dinar, a fer unes cerveses que se'ls havien guanyat. Clar, tot això, i crec que això és, jo crec que és el més bonic que tenim que mirar de cara al futur. I per això vull dir que és el que espero. Jo el que espero és tindre això durant molts anys. Molt bé. A on? No ho sé, però no sé si en la pèrtiga o en la combinada o en les dues coses. Però això és el que m'agradaria mantindre i anant en ells també, això també portem un any anant junts i des del 2014, 13... 2015, sí. La culpa que estemos aquí en parte es de él, que fue cuando nos reenganchamos a entrenar fue él el que nos incitó a ir al primer campeonato internacional, que fue en el 2015 a Lyon. A Lyon, sí. Pues, bueno, ja que acaba l'entrevista, no sé si queda afegir alguna cosa més, algun agraïment que tingueu, que vulgueu fer públic ara mateix, o algo que voleu afegir. Bueno, agradecimiento aparte de que entrenamos en las pistas municipales de Vinaroz, pues al club de Vinaroz, porque el material para entrenar
de gimnasio, de pértigas, de pes, es también del club de Vinaròs, quiero decir, lo tenemos gratuitamente, digamos, no nos pone ningún impedimento para usarlo. Muy bien. Per part vostra, Eva o Gaspar, algo més? Sí, estem igual, i bueno, a banda de que jo també és el president. No, i després agraïments, pues, també l'ambient que tenim allí, en la gent en la que entrenem, estem amb més companys que també em fan proves en natos. Jo, per exemple, entreno un amic meu que és David Miralles, que també fa perxa, i la veritat és que si no estiguera ell entrenant i després amb un fill, que estem ahí, que fem molt bon ambientet, la veritat és que anem a passar-te-ho bé, entonces sí que m'agrada. Tot això és d'agrair, és anar amb ganes a entrenar. Molt bé. Al final és una mica el que t'envolta, és tant, en el cas, com ha dit Miguel Ángel, el club de Vinaròs, que tenim tant la logística, també la pista, que evidentment que és de Vinaròs, del patronat, del Consell Municipal d'Esports, i després tota la gent que ens facilita la feina a l'hora d'entrenar. Tant gent com que te pugui entrenar, en aquest cas, jo tinc a Manoli en Castelló, però també jo a David també l'agraeixo molt que estigui. A mi moltes vegades quan jo saltava també me mirava i me va bé perquè que estigui algú mirant les tècniques és important, i també perquè la gent que te rodeja t'anima, i la família, en aquest cas també. Jo també voldria agrair, nosaltres per exemple vivim a Càlig i també per part de l'Ajuntament, la gent federal que fa deport a nivell nacional i internacional, ens faciliten les instal·lacions del gimnàs, vull dir que això també s'ha d'agrair. Sí, molt. I s'ha d'agrair. Sí. Pues des d'ací, des del programa, moltes gràcies als tres per haver-vos apropat al nostre estudi. Enhorabona pels resultats que heu aconseguit i que no sols este últim any, sinó en anys anteriors. I a seguir, des d'ací, també vos anem seguint. Moltes gràcies als tres i que vagi tot super en el futur. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Arribem ja al final del programa d'avui. Com sempre, tanquem amb l'agenda per a aquesta propera setmana, on en futbol sala de primera divisió tindrem la tornada de la competició el dissabte a la 1 del migdia, un horari un poc fora de l'habitual. El Servi Grup Peníscola rep al Jaén Paraíso Interior, com diem, el dissabte a la 1 del migdia. En bàsquet de plata, partit destacat, partit que pot ser històric per al Madera Sorli Benicarló. El dissabte a les 6:30, Sornocha contra l'equip d'Adri Alonso. Està en joc la classificació per a la següent eliminatòria del play-off d'ascens a la Lliga LEP-OR. En futbol, a la primera valenciana destaquem els següents partits. El dissabte a les 4 juga el Benicarló fora de casa, al camp del Mare Nostrum. El dissabte a les 5 juga el Vinaròs a casa contra el Buisec i el diumenge a les 5 juga l'Alcalà contra el Cabanes. I per últim destaquem este derbi comarcal en handbol de la primera autonòmica masculina entre el Vinaròs i el Benicarló, un partit que encara té l'horari per confirmar. Moltes gràcies per la seva atenció, nosaltres ens acomiadem ja y vos esperem la semana que ve amb més. Adeu. Ahora es el momento. Instala ya tu aire acondicionado. En Electrohiper Europa te ofrecemos los mejores precios y una gran experiencia en climatización. Te realizamos presupuesto inmediato y gratuito. Compruébalo. Tu aire acondicionado instalado desde 49 € al mes y sin intereses. Electrohiper Europa. Calidad y servicio al mejor precio.